Benvinguts a tots i a totes. La forma en la que anem a aprendre en aquest curs serà molt dinàmica i pràctica. Començarem amb la missió 0, que és la benvinguda, en la que us haureu de presentar al fòrum, i seguirem amb una part teòrica sobre la introducció a la gamificació. En aquesta la vostra tasca serà superar el qüestionari. I ja en la missió 2 és quan començarem a dissenyar la nostra experiència de gamificació per les nostres classes. Bé, anem a veure ara algunes consideracions importants que podem trobar en els mòduls. En el calendari podreu observar quines són les dates en les que s'obriran. Per exemple, el d'introducció a la gamificació comença el 30 de setembre. I de forma orientativa, vos recomano que feu les tasques abans de començar el següent mòdul. Observacions importants. Si no s'accedeix al curs durant els 3 primers dies i no es completa la primera tasca, es donarà pas als participants que estan en llista d'espera. Assoliment del curs. És molt important acabar totes les tasques per poder certificar. I si necessiteu comunicar-vos amb mi d'una forma més directa, podeu utilitzar el meu correu electrònic. Bé, en els mòduls trobareu 2 presentacions. Una presentació que estarà narrada per mi i en aquesta us donaré molta informació sobre el contingut i en algunes missions aniré explicant de forma guiada com utilitzar les ferramentes digitals que ens serviran per la nostra gamificació. Per poder consultar la informació que hi ha en el vídeo, en el reproductor trobareu els capítols que estaran categoritzats, de forma que quan vulgueu buscar un d'ells, directament passeu el reproductor i a baix vos dona la informació de quin és. I tenim la presentació interactiva, en la que podrem consultar la informació d'una forma més pausada i accedir a tots els enllaços que jo vaig explicant, ja siguin exemples o ferramentes digitals. Cal ressaltar que a partir del repte 2 disposareu d'un mur col·laboratiu creat en Padlet, en el que a més d'entregar la vostra tasca a aules, haureu de compartir-la al mur, de forma que quan acabem la nostra experiència tinguem un mur ple de materials que ens puguen ajudar a enriquir la nostra labor docent. Bé, ja sabeu que per començar, el primer que hem de fer és presentar-nos en el fòrum. Però abans d'acabar amb aquesta missió d'introducció, com en qualsevol gamificació, hem d'endinsar-nos dintre de l'aventura. En la majoria de les escoles s'ha fet un encantament molt perillós, que posa en perill l'aprenentatge dels xiquets i xiquetes. Aquest perillós encantament és l'avorriment. El malvat Voldemort és qui té la culpa i vol acabar amb la il·lusió per aprendre. Però no està tot perdut. Un grup de docents té una missió molt important: alcançar la màgia gamificadora. Ja que gràcies a la gamificació podran derrotar al malvat Voldemort i així eliminar l'encantament de l'avorriment, retornant la il·lusió i la motivació per aprendre.